El conseller d'Hisenda, Vicent Soler, insta les comunitats a fer un front únic per exigir al govern els 16.000 milions que falten per atendre l'estat de benestar. Així ho ha manifestat durant la seva conferència en el Fòrum Europa, Tribuna Mediterrània, sota el títol Hisenda, sectors productius i model econòmic a la Comunitat Valenciana, les bases del futur. El model econòmic per alinear-lo amb el model de les societats i els països més avançats i millorar la disponibilitat de recursos perquè el sector públic valencià pugui complir la doble tasca de cuidar de la nostra gent, oferint-los els serveis públics bàsics amb el nivell de qualitat que tenen la resta d'Espanya i sense haver de sacrificar les polítiques que també competeixen a la Generalitat d'espentar i ajudar al canvi de model. El responsable d'Hisenda ha afirmat també que el Consell no va acceptar un sistema de finançament que no solucioni el problema del deute derivat de la infrafinanciació històrica que pateix la Comunitat Valenciana. Perquè allò que és just no solament és arreglar el que no funciona, sinó també els efectes presents que ha ocasionat aquest mal funcionament.